un de cada 5 persones arreu del món pateix o patirà algun tipus de trastorn mental. I el motiu fonamental de la xerrada és fer una divulgació a tota la població perquè tothom pot desenvolupar eines per promoure en ells mateixos i en el seu voltant hàbits més saludables, una millor salut a nivell general i una salut mental en particular molt millor. Jo sempre defenso que tenim una societat en la qual per trobar-nos bé hem de parar, hem d'aturar-nos i fer també una remodelació de tots els nostres interessos, perquè ara mateix no és que no portem pressa, la pressa ens porta, no? D'una altra manera d'un lloc a un altre. Jo crec que aquest punt és una que s'ha de fer una crida a tota la societat, perquè la salut mental es construeix també des del món familiar, des de l'empresa, des dels mitjans de comunicació, des de la tasca divulgadora, com està fent avui creant, no? Jo crec que és una que s'ha de construir entre tots nosaltres i que, evidentment, amb els professionals sanitaris al capdavant, evidentment. Jo diria 2 missatges fonamentals. Que la psiquiatria i la salut mental és una branca del coneixement científic de la medicina que no és tant un trastorn de la ment sinó trastorn del cervell, que cada vegada coneixem molt més dels mecanismes que produeixen aquest tipus de coses, fins i tot els que controlen les nostres emocions, i que, per tant, tenim més eines per tractar-les, i eines que van molt més enllà d'un tractament farmacoterapèutic o d'una psicoteràpia per un psicòleg especialitzat.